Vostès van presentar un recurs contra l'ordre del Ministeri de declaració d'espoli que suposava el Pepri Cabanyà-Canyamelar. Aquest recurs va ser desestimat fa ara 2 anys per l'Audiència Nacional. Així que van recórrer davant el Suprem i ara han retirat el recurs per no tindre sentència. La pregunta és aquesta. Aquesta retirada és perquè s'han donat compte de que hi havia problemes en la raó legal, en el seu recurs, o perquè no volien que es donara a conèixer la sentència? Lo que diu es que obliga al ayuntamiento, insta al ayuntamiento a adaptar. Pues mire, en això és en el que estem treballant. I en el mateix moment en què s'està treballant en això, no té sentit perquè hi hauria una contradicció entre estar adaptant, que és el que diu allò, i mantindre-lo de la sentència. Que per altra banda li recorde que la sentència no és més que una sentència en apel·lació que presentarem nosaltres i que tenim perfecte dret a retirar. Perfecte dret. Perquè quan la retirem, l'anterior sentència, el record és una apel·lació, continua viva. És el que diu el dret. Per tant, no estem amagant res, no tenim por a ninguna sentència i el que passa és que estem fent el que vostès no volien que feren perquè el que és el Cabanyal paralitzat. És important que la tramitació del nou pla estiga present la mobilització ciutadana. Quan tinguem la reunió d'urbanisme, el darrer dilluns d'este mes. Quan tinguem el plenari, que serà el darrer divendres, hem d'estar mobilitzats amb nosaltres. No ha de ser una qüestió que estiguem nosaltres votant en contra els grups de l'oposició. I després, les manifestacions que s'han acordat són fonamentals. Per què? Perquè si hi ha pressió social, no sols estarem nosaltres oposant-nos en el plenari, sinó que també serà important que vingueu, que participeu. És fonamental que quan parlem precisament de la rehabilitació urbanística del barri i de salvar-lo, també fiquem en la problemàtica social. El barri del Cabanyà, Rita Olivera, l'ha convertit en un dels barris més complicats des d'un punt de vista social i per tant per nosaltres això és fonamental. I res, no hem d'aguantar 16 anys, hem d'aguantar 9 mesos.